El proper mes de març durem a terme el primer congrés professional d'artesania adreçat específicament al sector artesà català. Volem que sigui un espai de reflexió i debat on compartir estratègies, idees i projectes de futur. I és precisament pensant en el futur que hem de cuidar i posar en valor l'artesania. Altrament, perdríem un dels valors afegits, una part essencial de la riquesa del nostre país. D'aquí el reconeixement a les persones que avui i ara restauren, creen i innoven per crear bellesa i art. I, en definitiva, reconeixement també a la institucionalització dels premis, que en el cas dels diplomes de mestre artesà compleixen 25 anys.